Bona tarda. Avui dimarts 25 d'octubre del 2022. Ara he sortit a caminar una miqueta i ara pensava, sí, això està científicament comprovat, Cap al tard és quan el sol apareix, quan els dies que hi ha hagut núvols o boira, i fa un temps que ja ho veia, me n'havia adonat de que realment cap al tard anava sortint el sol. I ara penso que deu ser perquè segurament a l'estar en una posició més baixa es pot veure a través dels núvols, perquè passa molt. En algun altre vídeo també he explicat que la meva padrina sempre ho deia. Recordo que algunes tardes d'hivern, amb aquelles boires que tenim aquí a la Segarra, i cap allà a vora les 5, que és quan el sol al cap d'una estoneta ja es ponia, això allà al gener, febrer, doncs la padrina sempre deia: ara surts, carallot, ara que t'has de pondre, ara surts. I ho deia així mig en broma, I sí, és que mireu ara també. Fins ara no es veia el sol, perquè hi ha hagut com aquestes boirotes i, com aquests núvols així, i ara doncs s'està veient. I bé, ahir va fer un any que penjo vídeos en aquest canal del YouTube del Trepitjant Terrossos. Bé, allà hi ha algun pagès treballant, perquè ara aquests dies estan preparant la terra per ja poder sembrar, que alguns ja han començat. L'altre dia ja vaig veure un pagès amb la sembradora. I ara fa molts dies que no penjava cap vídeo perquè estic més enfeinada. Encara no treballo perquè sí que ja tinc l'alta, però ara estic gastant les vacances i llavors estic acabant les vacances pendents que tenia i sí que d'aquí un mes, més o menys, ja treballaré. I bé, hauré estat un any i 7 mesos, crec, de baixa, un any i 7 o 8 mesos de baixa, i realment he passat tot aquest procés del càncer de recte, amb després l'operació, les quimios, les ràdios, la iliostomia, l'operació també de la iliostomia, i bé, a dia d'avui estic força bé, podríem dir que estic força bé, tot i que sí que encara tinc molts mals de panxa, i això és després de l'operació de la iliostomia, perquè es veu que els budells s'han d'acostumar, han de tornar a fer el seu procés, han de tornar a posar-se a puesto. També pot ser que hagi quedat algun racó en què el pas sigui més estret, i bé, m'han de fer alguna prova més, però anem fent. Mireu ara quin sol més bonic. No és tan bonic en el vídeo com en el natural, però I bé, seguiré caminant per aquí una miqueta. Aquí al fons hi ha la Pleta. Ara sóc en el camí d'Hostafrancs cap al cementiri i cap a la Pleta. I bé, per situar-nos en el moment concret d'ara, aquests han sigut uns dies una miqueta durs. I bé, primer vaig al que estava dient de que estic més enfeinada per això, perquè estic fent de cangur estonetes del meu net el Gerard. Després també fa un mes que va néixer la meva nebodeta petita, l'Anita, i entre una cosa i una altra, doncs, és com que tinc aquesta vida familiar amb l'altre germà, també una vida familiar més intensa, no? I això fa que estigui més ocupada en aquest aspecte. Pel de més no, perquè vaig fent, estic de baixa i vaig fent, però I també és una notícia bona la del naixement de la nebodeta petita. Ja tinc altres nebots, tinc 2 nebots, si fa o no fa, com els meus fills, i 2 nebots d'un de a vora 13 anys i 15, i ara la petitona. I amb els meus fills, que també són 2, mira, ja són colleta. Tot això bé, fins aquí tot bé. Però ara sí que fa uns dies que una de les meves amigues, des de que eren petites, es va posar més malalta i aquest diumenge es va morir. I bé, és un procés que costa d'assimilar, però és la realitat. I jo el que he fet tot aquest temps i el que he de fer és intentar no pensar-hi gaire, perquè ella tenia també un càncer, no el mateix que jo, però i és a dir, estàvem en la mateixa situació.
Llavors, al veure que anava empitjorant, que aquesta era un segon càncer després d'un primer de fa molts anys, també són coses en què jo me les puc assimilar com que em pugui passar a mi. I la veritat és que durant tot aquest temps he anat vivint molt el dia a dia i no he volgut pensar gaire en si a mi també em pot passar, ni a veure com seria el seu desenllaç. Era anar mantenint l'esperança com el seu nom, el nom d'ella, anar mantenint l'esperança. I de petites érem 3 amigues, la Rosa, la Espe, que és la que ara ens ha deixat, i jo, que anàvem sempre juntes, més o menys des dels 10 anys o així, 10-11 anys vam començar a anar juntes, i allà a l'escola, al col·le de Guissona, jugàvem a que érem Los Ángeles de Charlie. No sé si ho he explicat en algun altre vídeo. Potser del col·le no n'he parlat gaire, la veritat. I això, jo era la Sabrina, la Espe era la Kelly i la Rosa era la Gil. I a les hores del pati doncs jugàvem que empaitàvem en algun dolent o que havíem de fer alguna missió o alguna cosa així. I bueno, amb 11 anys i amb 12 i amb 13, mira, eren les nostres aventures. I després ja vam anar a l'institut juntes, també amb la Rosa i la Espe, totes 3. Érem amigues íntimes. Després de l'institut ja ens vam separar perquè una va anar a estudiar aquí, l'altra allà, jo em vaig posar a treballar, després ho vaig deixar i em vaig posar a estudiar a llar d'infants, que és el que he fet, el que estic treballant ara. I ens vam anar veient una temporada que no, però després ens vam tornar a retrobar quan ja teníem parella totes, juntament amb una altra amiga, ens vam retrobar i bueno, els caps de setmana ens veiem sempre, anàvem al cine o a sopar, i va ser una època en què elles la van viure molt més intensa. Aquestes 2 amigues i l'altra amiga la van viure molt intensa en l'aspecte de que ja de jovenetes ja anaven més a les festes majors, amb els pares. Me'n recordo que a mi no em deixaven, els meus pares no m'hi deixaven anar. Sí que anava a les festes majors properes al poble, però més enllà no m'hi deixaven anar. I elles sí que hi anaven amb els pares d'un parell d'elles. I, bueno, i van anar creixent, vam anar creixent juntes, a temporades juntes, a temporades no tant. Després ja de casar-nos, totes ja ens vam anar casant, les amigues, i ja ens vam ser padrines de boda les unes de les altres. Va ser molt bonic també. Però després, jo que vaig ser la primera a tenir els fills, ja em vaig anar quedant enrere, perquè els meus fills, bueno, al principi costa molt de dormir, els costa de dormir, de menjar, i va durar molt temps. I ens vam anar quedant molt a casa, i bueno, ens vam despenjar una miqueta del grup, i després la vida cadascú el porta cap on sigui, és a dir, sense moure'ns gaire d'aquí, però sí que cadascú potser s'acaba relacionant més periòdicament amb els que té més a prop. I amb amistats molt bones i molt íntimes de petits, doncs segons com la cosa va quedant una miqueta més a l'aire. I també en aquella època no hi havia els mòbils ni els whatsapps, evidentment. Però bueno, després fa uns 10 anys ja vam fer, no sé quants anys fa que vam fer un sopar amb els de GB, fa uns 10 anys també, no, uns 10 anys no, ja en farà 15, perquè va ser quan vam fer 40 anys. Vam fer un altre sopar als de GB, i allà ens vam retrobar les 3 amigues juntes i totes les altres amistats, que no érem tan íntims, però bé, també les amistats de tota la vida, no? Podríem dir que les amistats del poble i les del col·le, per molt que després t'allunyis, tens com un lligam especial. I també passa que no amb totes hi tens molta relació, ni amb les del col·le ni amb les del poble, però no hi tens molta relació forta, però és allò com de dir, és del poble o és del col·le. I sí, hi ha un lligam especial, bonic. I bé, el tema de les meves amigues especials, la Rosa i la Espe, doncs la vida ha anat així. Jo també he tingut una vida bastant plena de coses una miqueta així que m'han anat impedint fer segons què, i bueno,
I al cap dels anys, doncs sí que és veritat que amb el tema de que tenim mòbils, tenim whatsapps, doncs hem pogut tornar a comunicar-nos més. I ara s'ha acabat, el que és el nostre trio s'ha acabat, però bé, no s'acabarà mai del tot, perquè el record del que vam viure de petites i jovenetes, que és quan va ser tot més intens, doncs hi és. I en aquell moment érem nosaltres tres, després ja es van ampliant el grup, o jo em vaig despenjar, bueno, van anar passant coses, però el record dels primers anys de la nostra amistat, això no ho esborrarà mai ningú. I avui pensava, si no hagués sigut perquè la vida ha anat així i perquè l'Espens ha deixat, segur que d'aquí uns anys, quan ens jubiléssim, allò amb 65 anys, 67, segur que ens hauríem retrobat. Segur. A Guissona, que és el punt clau, no?, on anàvem al col·le, d'on són elles dues, jo hi visc molt a propet, segur que ens hauríem retrobat i que hauríem dit, doncs vinga, Espe, Rosa, quedem a Guissona, anem a caminar una estoneta juntes, com fan les dones jubilades, que agafen els seus bastons de marxa nòrdica i vinga, a caminar. I després anem a fer un cafè. O que jo no sóc mai de fer cafès ni de fer coses, però sí que la vida també m'ha anat asserenant. I durant anys no he tingut gens d'interès, ni em quedar per anar a fer un beure, ni fer un cafè, no. Jo sóc de parlar, m'agrada parlar amb la gent, però m'és igual parlar al Pedrís del poble que parlar anant a caminar. I no sóc tant de dir, bueno, doncs quedem a fer un beure i passem hores xerrant allà al bar. No m'agrada, la veritat. No m'agrada. Hi ha soroll, hi ha música de fons, no... Algun dia sí, però no sóc habitual de fer aquestes coses. Però bueno, sí que és això, que la vida m'ha anat també pausant moltes maneres de ser meva i em puc anar, com si diguéssim, adaptant alguna cosa, que això no vol dir que hagi de canviar de manera de ser, però sí que allò de dir, doncs, un dia a la setmana, bueno, o un dia al mes, quedar i anar a fer un cafè amb les amigues, tant amb aquestes dues bones amigues com amb les amigues del poble, les de tota la vida, que precisament ahir va fer un any que vam fer un sopar juntes. També jo estava acabant les quimios, no havia acabat, però em quedava poc, i feia molt temps que no ens veiem totes juntes, i vam fer un sopar. I també va ser molt bonic. No hi van poder ser totes, però bueno, fins i tot es podria ampliar el grup. És a dir, no és que sigui un grup, però vam fer un grup de WhatsApp amb les que estem en unes edats entre 2 anys menys, unes 2, les altres 2 menys encara, 2 menys, vaja. I bé, i encara es podria ampliar una mica, però no perquè hi hagi gaires més noies, sinó perquè encara n'hi ha una un any més gran, que també s'hi podria afegir, i potser alguna un any o 2 o 3 més joveneta, bueno, però bàsicament érem les que ens veiem allà a la plaça. No per res més, perquè a l'època també de sortir a la discoteca o a les festes majors, hi ha bastanta diferència entre mi mateixa, entre jo mateixa, i les més jovenetes, bueno, potser hi ha 5 anys o 6, però és diferència en aquella època. I per això que érem, podríem dir, les que ens veiem a la plaça, al poble, sí que algunes sortien entre elles, o sigui, sortien juntes a festes majors i tal, però bueno, no sé, després de tota aquesta explicació, una mica així, pim-pam, moltes coses juntes i així, pim-pam a l'ample, sí que penso que el que més importa a la vida és l'actitud, perquè si tenim una bona actitud, tot el més va fluint més bé. Davant dels problemes, davant de moments puntuals de coses complicades, el millor és agafar-se una bona actitud. I un mateix i els que t'envolten, l'ideal és això. I llavors, bueno, anar mirant a veure si podem anar superant les coses que venen, els problemes que venen, afrontar-los amb serenitat, perquè de vegades també ens quedem com, no sé quina paraula dir, però ens quedem desquadrats. És allò de dir, ja no sé ni on soc. A mi m'ha passat aquests 3 o 4 últims dies que era com que no sabia molt bé ni on era. I el tema de la meva amiga és que, bé, és el que dèiem, no cal pensar el que em pot passar a mi la vida, perquè tots ja veurem què ens passa a la vida. Però sí que ha sigut com anar veient el procés
del que a mi m'ha anat anant bé i m'ha anat curant, i amb ella no, al contrari. I bé, pensar-hi, recordar-ho, reviure-ho, és trist, però sí que també és veritat que no es pot amagar el cap sota l'ala, això, ni molt menys, El que penso és que en el meu dia a dia, tant en aquest cas com en altres coses que m'han passat, intento no recrear-me en aquest dolor. Sí que sóc una persona que de vegades, quan una cosa em preocupa, li puc donar voltes. Un dia o dos o tres, després ja intento no pensar-hi més. Però amb el tema del dolor, miro de no recrear-me amb el dolor. Ja fa molts anys que ho faig, perquè si no, malament estaria. I llavors faig això. Intento no pensar-hi. Quan arriba el moment, pel motiu que sigui que s'hi ha de pensar, s'hi pense. Després intento pensar en una altra cosa. Quan vaig començar, fa un any i mig, les quimios, les ràdios i tot, que també em van fer proves, quan em feien alguna ressonància, que per mi és una mica empipador, bé, em costa estar allà dintre, no? Doncs pensava en el Black, pensava que tindria un net, ara ja el tinc, ja té un anyet, i bé, una cosa i l'altra em fan, o el que sigui, cadascú ha de trobar la cosa que, a la persona, a la mascota, al moment, que fa que et sentis bé. I això et va donant ànims, llavors vas tirant endavant. Et vas nodrint dels moments bons i et vas nodrint de les persones, del teu animal, de companyia o del que sigui que et doni vida, i això fa que desconnectis de l'altre, dels moments dolents, dels moments difícils. I sí que és veritat el que deia, que també hi hem de pensar. Esclar que sí, no es tracta d'oblidar, no, però cada cosa al seu lloc. I pensava que, de moment, és la meva manera d'afrontar les coses, i quan em passa alguna cosa trista, pues, al moment que cal plorar, ja a plorar, i si cal després d'uns dies també. Quan em puja l'emoció, bàsicament em moc molt per les emocions, no de manera racional, sí que ara sembla una mica racional perquè estic dient que ho aparto de la meva ment, però no és perquè ho faça de dir la meva ment la sé dominar, no, sí em costa de vegades, però ho intento i ho faig perquè penso que ho he d'aconseguir. I l'important a la vida al final és això, estar bé un mateix, tindre serenitat, trobar-se bé de salut, això és molt important, i cuidar-se, això és molt, molt important. I llavors tenint, que parlo molt malament, tenint el cos bé i la ment tranquil·la, el cor amorós i l'ànima en pau, doncs és que què més volem? I si un està bé i actua amb serenitat i tot i que hi hagi moments difícils, doncs l'entorn també, en general, també. És com una roda que ens anem contagiant els uns als altres d'això, de la bondat, de la calma, i hi ha moments en què ho necessitem. Si nosaltres no estem així, necessitem algú al costat, ni que sigui lluny però que el tinguem a prop, ni que sigui per parlar-hi o sapiguem que ens recolza, no? Algú que tingui calma i que ens doni calma i serenitat és el més important. És el més important, l'aliment del cos per estar bé de salut, fer una miqueta d'exercici, l'aliment de l'ànima, l'aliment de la ment, perquè també la ment és molt important, el nostre cervell, el que pensem, el que no pensem, el que ens diem a nosaltres mateixos, i no podem estar donant-nos, primera, ni fustigant-nos, això no. Després tampoc compadint-nos del tot, tampoc, sinó que hem de ser el màxim de realistes que puguem amb nosaltres mateixos i d'objectius. I tampoc hem d'estar com donant-li voltes a les coses, que també costa però s'ha d'intentar, de mirar de viure d'una manera més simple, d'acceptar les coses també, acceptar el que fem nosaltres, acceptar el que fan els altres, una acceptació vindria a ser. I bé, volia fer un vídeo curtet i, com sempre, són molt llargs. Bé, és el capvespre i s'acaba ja aquest dia, i que tots els que hi han marxat que
que visquin en pau eternament. Un petó pels estels, per l'estel últim que ha arribat a dalt al cel, per tots.